Té la votació el senyor Bosch, demana la paraula. Per al·lusions, contradicció. Per al·lusions, té un minut. Senyor president, per al·lusions. Té un minut, senyor Bosch. Espero un momentet, si li sembla bé, que el senyor Rivera estigui en el seu lloc, per no fer-ho mentre està... El sent igualment, fa l'efecte. Dues consideracions. Primera conclusió. Jo crec que ha quedat bastant evident que hi ha una part de la cambra que no vota la moció, no perquè no estigui d'acord amb el contingut, sinó simplement per una qüestió tacticista. I deixo anar la conclusió. El nostre grup ha estat plenament coherent. Sigui allà on sigui, ha donat suport al manifest de la comissió municipalista. I cadascú que expliqui el que vulgui, però en tot cas que algú expliqui per què avui en aquesta cambra no dona suport a allò que demanen els ajuntaments. I per últim, el senyor Rivera, vostè parla de mites. Miri, jo li explicaré un altre mite. El mite és el seu. El mite és fer-nos vendre aquí en aquesta cambra que vostès van d'àcrates per la vida. Vostès tenen una gran diferència a la resta, i és que vostès són nacionalistes. El que passa és que hi ha un adjectiu diferent. Són nacionalistes espanyols. I aquesta és la gran diferència. No ens vulguin vendre aquí que vostès són uns nous àcrates. Simplement són nacionalistes. Senyor Rivera. Senyor Rivera. Sí, no, per al·lusions directes, com que hi ha, com que hi ha partits que es dediquen a dir el que són els altres i a posar etiquetes. Miri, vostè confon el ser català i espanyol amb ser nacionalista espanyol. Ser anglès no és ser nacionalista anglès, ser francès no és ser nacionalista francès, és simplement ser ciutadà d'un país. I nosaltres, ciutadans, no tenim cap complexa de ser ciutadans catalans i ser ciutadans espanyols. No confonguin vostè les coses. Ja sé que vostès volen viure de l'Estat, però no volen conviure amb l'Estat. Nosaltres tenim una altra fórmula. I també, quan els convidava a esmorzar, ho feia també simbòlicament. Hi ha dos tipus de catalans. Aquells que som generosos i que col·laborem i volem conviure amb la resta de ciutadans d'Espanya, i aquells que no ho són. Jo crec que nosaltres volem conviure...